quan el cantautor diu alguna paraula, el públic interactua. Per exemple, quan el cantautor diu llibertat, el públic embogeix un moment. Ho provem un cop. Llibertat! Va bé picar de mans, també, a part de cridar amb la boca. També. Tornem a provar. Llibertat! Fantàstic, super sexy, en sèrio. Ja ho han vist, el cantautor Quimi Portet i el seu grup van actuar a Gavà. Va ser divendres al vespre i no només es van limitar a parlar i interactuar amb el públic, sinó que també van oferir al públic el seu ampli repertori format ja per 7 discos. L'últim es titula Viatge a Montserrat i va ser el que va protagonitzar la major part d'aquest concert. Portet va presentar a l'Espai Maragall les noves cançons que parlen, sobretot, d'amor i de sentiments. Quimi Portet ha presentat al públic gavanenc el seu nou disc, el setè en solitari, després d'una llarga carrera amb El Último de la Fila. Acompanyat pel seu grup habitual, ha tornat als escenaris per oferir un concert original on la interacció amb el públic és bàsica i que té una forta càrrega d'ironia i cert surrealisme. El títol del nou treball, però, és ben tradicional, Viatge a Montserrat, que està ben allunyat d'altres com Hoquei sobre pedres, Matem els dimarts i els divendres o La Terra és plana. Viatge a Montserrat em sona supertradicional. Montserrat és un nom de noia que m'agrada, i llavors Viatge a Montserrat té una cosa que m'agrada molt, que és té aquest punt noucentista de quan els viatges eren molt a prop. Quan la gent anava de viatge de nuvis, no sé, un tio de Gavà o una parella de Gavà, anava de viatge de nuvis a Montserrat, no? Vull dir que ja ho trobaven llunyíssim i ho explicaven tota la vida en els nets i en els fills i tot això, que el viatge de nuvis van anar a Montserrat. O sigui, una mica aquest aspecte de que el viatge no depenia de la distància que recorries, sinó de l'estat d'ànim, no? Portet defineix el que fa com música popular contemporània, una música que va directa a les emocions i que fa que el públic s'ho passi bé escoltant-la. El seu estil és elàstic, amb cançons acústiques i elèctriques que parlen, sobretot, de sentiments. És una cosa seriosa, curiosament, a part que jo soc un conyon i un bromista, i entre cançó i cançó em relaciono la gent amb clau d'humor, la majoria de cançons que hem fet a la nostra vida són cançons d'amor, que no són tristes, però sí que són cançons emocionalment intenses. Llavors, hi ha cançons de totes. Jo em sembla que som un grup que tenim certa elasticitat, des de cançons que podrien recordar els cantautors clàssics, acústics i tot això, fins a cançons que fem molt soroll i que són més rockeres, no? A mi els discos em surten, tendeixen a sortir-me així, no? Una mica i en elaborats en l'estudi i amb certa profusió de pistes. I els dos discos anteriors, que eren La Terra és plana i Matem els dimarts i divendres, havia volgut fer uns discos més aspres, amb menys instruments i tot això, i van sortir uns discos més brutos i gamberros, que a mi m'agraden, eh? Quimi Portet i la seva banda han fet parada a Gavà dins una gira que els està portant per tota Catalunya, però que també té previst passar per la Comunitat Valenciana, el País Basc i fins i tot Itàlia. El seu viatge, doncs, serà una mica més enllà de Montserrat.